Onya, que cosa més linda, magia de grassa... Però què fas, badant? Que sortim en l'aire en 3 minuts? 3 minuts? Ui, ui, ui. A veure, tens preparat tot el material per poder fer l'experiment? Sí, em sembla que sí. Espera. Sí. Ho tinc per aquí, ho tinc... Espera, perquè m'hi fixo. Sí. Colorant alimentari amb olor. Sí. Un comptagotes. Un comptagotes. Però què fas, burrot? Que et vols quedar sec? Que pica. No pateixis, que és aigua, però no ho tornis a fer ni en broma, eh? T'ho prometo que no ho tornaré a fer. 9 brovetes numerades de l'1 al 9. 9 brovetes. Ara entraves tu i deies la frase. Jo? La frase? Nino, els microscopis de forces atòmiques poden analitzar substàncies molt petites. Els microscopis de forces atòmiques poden percebre i moure àtoms d'un lloc a l'altre. Nano. Va, t'ho mostro amb un joc. Mira, juguem? Vinga, va, mira. Mira, aquesta és la boleta. On està la boleta? Vista que d'un poll. On està la boleta? Aquí. Oh, perdut! Prou de jocs! T'has deixat d'explicar el més important, que els ulls no ho són tot. Hi ha coses que no veiem, però que podem percebre amb els altres sentits. Va, saps què? Podem jugar. Hola, nanos! Quin parell, aquests dos! Si voleu fer l'experiment, heu d'omplir les 9 provetes amb 9 mil·lilitres d'aigua. Afegir 1 mil·lilitre de colorant a la proveta número 1 i olorar. Treure 1 mil·lilitre de la proveta número 1 i passar-lo a la proveta número 2. Barrejar i olorar. I anar fent fins a la proveta número 9. Quan has deixat de sentir l'olor i de veure el color? Brasil. Brasil. Nano, quina proveta perd color? I quina perd olor? No sé. Nino, el color quedarà diluït molt abans que l'olor. Encara que no hi percebis color, seguiràs sentint l'olor del producte. Nano. El microscopi de forces atòmiques no hi veu, però capta que la substància encara hi és. Va, llocs, que comencem! Nino Nano, al nanomón les coses no semblen el que són.